Montserrat sí que se la saben i l'han cantat a mi, però la resta jo crec que ja us l'heu pogut aprendre. Canteu amb nosaltres i 1, 2, 3 i una mostra volava per la llum i la llum es va apagar. Ara els mosques estan morts, que seran els morts que no volaran. Anem a fer-lo un poc més difícil, ¿vale? Sabeu que tenim 5 vocals, saps? Quines són? Fantàstic! I quina és la primera? Pues ara només gastarem la I, ¿vale? No, el micro el tinc jo i trio jo. Només podem dir la I. Patonte de mosca, què direm? Mans al puesto. La A, la máscara la va pantallar, gualallà es va pagar. Ara les màscares estan a màscares, ara les màscares navagarà. A veure com volen estos bosques. Ui, vale, que bosques més tranquil·les. A veure. Vale, quins carrals de vides que volen. I ara cantarem en la lletra E. No